llibre que anem a presentar el dijous que ve a Exlibris, el dia 7 d'abril, és un llibre d'història i de fotografia. I és un llibre que parla del Virgili a Larrac. I la part fotogràfica parla o mostra tots els seus dominis, les valls compreses entre el Benicadell i la Vall de Guadalest. Tot això xamar de serres i barrancs i valls que n'hi ha és el que eren els dominis de Virgili a Larrac i és la part fotogràfica el que mostra. I la primera part no és més que de tot un recull de tota la documentació que jo he manejat per a escriure la novel·la, que l'he ordenada. En un primer capítol, diguem-ho així, el que he fet ha sigut contar el procés de mitificació que ha patit el personatge, i una vegada que ja li he llevat aquesta costra de mite i l'he deixat nu, el personatge ja el visc amb tot el que conten d'ell, sobretot la crònica de Jaume I i els pocs documents que han quedat en els arxius. Després, en capítols posteriors, el que faig és fer esment a 5 moments, 5 fites històriques on Larrac és protagonista. La primera d'elles és l'intent d'assassinat del rei Jaume I en Rugat, que és un fet històric del que parla Jaume I en la seva crònica, un fet històric molt important perquè si haguera aconseguit a Larrac matar al rei, com era la seva intenció, segurament la història haguera canviat. I aquest fet històric és el primer que arreplega. Després parla del pacte del Pouet, que és el pacte que va signar a Larrac, diguem-ho així, un pacte de rendició progressiva dels seus castells, que va signar el 15 d'abril de 1245 amb l'infant Alfons, el primogènit de Jaume I. Després, en un altre capítol, parla de la batalla de Benicadell, que és també un fet històric que arreplega el llibre dels fets, també una batalla molt important perquè que va marcar un poc l'antes i el després de les revoltes de Larrac. Després, en un quart capítol, parla del desterro de Larrac, la traïció que va patir per un dels seus consellers i el posterior exili que va patir. I per últim, l'últim capítol conta quan torna de Granada, 18 anys després d'haver sigut desterrat de la terra, i torna al capdavant d'una tropa, diguem-ho, d'una host de 250 genets per tal de tornar a la terra. I conta tot l'episodi que ja coneguem en el coll, que és la mort de Larrac i la desfeta de les tropes cristianes en la Canà, arran de la batalla. És curiós, perquè jo en realitat no volia escriure una novel·la sobre Larrac. Jo quan vaig acabar d'escriure la meva primera novel·la, El llanto del petirrojo, vaig acabar molt fart de mi mateix, perquè no vaig saber gaudir-la. La vaig patir massa, perquè tal vegada era la primera novel·la, no sabia encara com funcionaven aquestes coses i la vaig hipercorregir o la vaig voler fer massa bé i no la vaig gaudir, la vaig patir per aquest excés de cel i fer massa bé les coses. I vaig decidir que si no era capaç de gaudir les coses, millor no fer-les, i vaig decidir que el meu no era escriure perquè no gaudia. Però clar, com que a un no li agrada escriure, al final vaig dir, mira, va, escriuré, però no escriuré novel·les, que és una cosa massa exigent, escriuré un conte breu de 40-50 paginetes, i el que vaig voler fer va ser novel·lar la llegenda del Barranc de l'Encantà. És una llegenda preciosa, una llegenda d'origen medieval, i quan vaig començar a documentar aquesta llegenda per escriure aquest conte breu, diguem, al tirar del fil de la documentació, va aparèixer el Virgili a Larrac. I aleshores, quan va aparèixer el Virgili a Larrac, vaig haver d'abandonar tot. Em va semblar un personatge tan fascinant que vaig haver d'abandonar tot i anar en pos d'ell. I el Virgili a Larrac és un personatge fascinant perquè és un personatge que està molt poc documentat. I aleshores aquests personatges que estan tan pobrament documentats es presten molt a la mitificació. Com que és un personatge tan interessant
per tantíssimes coses. Primera, perquè va ser l'enemic més fort que va tindre Jaume I en la conquesta del Regne de València, sense cap mena de dubte. Després és un personatge que, a banda de ser el màxim enemic de Jaume I, va relacionar també amb el rei Alfons X de Castella. És dir, a Larrac el va relacionar amb els dos reis més importants de l'edat mitjana espanyola, per la corona d'Aragó, Jaume I, i per la corona de Castella, Alfons X. És dir, un personatge molt interessant, un personatge que relacionava amb la crem. I després també, una altra cosa que és molt interessant de Larrac és que en les seues lluites amb Jaume I ha donat origen a les nostres festes majors cristianes. Aleshores, aquest personatge que crea tanta expectativa, però que la història no ens conta, no ens acaba de contar totes les preguntes, o no ens acaba de contestar totes les preguntes que nosaltres som capaços de fer-nos al voltant d'ell, aquests personatges al final pateixen aquest procés de mitificació, de desfiguració dels contorns humans. Jo en les meves presentacions sempre poso un exemple per a que la gent ho entenga ràpidament. Què passa amb aquests personatges dels quals se sap poc? Passa que, com en aquest joc infantil que han jugat sempre als carrers, quan anem menudets, fem un rogle els xicons i juguem un joc que jo en Beniarrés juguem, li diem el joc de l'escoltet. I no era més que uno pensava una frase i la deia a cau d'orella a qui tenia a mà dreta, i aquesta frase anava passant de boca en orella per tot el rogle, i quan arribava per l'esquerra, tu has jugat també, quan arribava per l'esquerra no tenia res a veure amb el que tu havies dit. Aquest procés de desfiguració de la frase és el mateix procés que ha sigut de desfiguració que ha patit el Virgili a Larrac, a l'anar de boca en orella. Per què? Perquè no està ben documentat. Amb el rei Jaume no ha passat. Per què? Perquè el rei Jaume sí que està ben documentat. I com que a Larrac no està ben documentat, totes les preguntes que nosaltres fem al voltant d'ell no sempre obtenen resposta. I aquesta manca de respostes nosaltres l'acabem completant posant de la nostra part, la nostra fantasia. A Larrac en àrab significa el blau. I el blau, uno pot pensar que per què li dirien el blau, seria un mal nom, no? Millor era que tenia els ulls blaus, no? Ja està, ja tenim ahí que Larrac significa que té els ulls blaus, no. I un altre pensa, si tenia els ulls blaus, potser és que sa mare era cristiana, com que els moros normalment es tenen foscos, sa mare era cristiana i li venia de part de mare, no? Ja comencem a fer una bola i a fer un pilot d'una cosa que no té cap sentit, i al final construïm un personatge que no té res a veure amb el personatge real, no? I aquesta és la primera tasca que vaig tindre que m'emprendre per tal de aquest personatge que està tan força mitificat, rentar-lo, netejar-lo, llevar aquesta costra de mite i deixar-lo nu, i d'ahir començar de zero. I sí, és un personatge que una vegada que el coneixes, a mi m'ha portat moltíssim com a escriptor també, perquè ho he de dir, a mi el personatge és un personatge que m'ha marcat la vida, ja per a sempre. A Larrac m'ha marcat per a sempre, perquè m'ha ensenyat moltíssims valors que avui en dia malauradament s'han perdut, i a Larrac m'ha ensenyat a estimar la meva terra. Actualment de Larrac es sap el que es sap. Realment les fonts fidedignes on un pot anar a veure, perquè fonts n'hi ha moltes, les fonts fidedignes són el llibre dels fets, que és una crònica que és coetània a Larrac. Hi ha els dos cronistes que venen després de Jaume I, en el seu llibre dels fets, hi ha els dos cronistes del segle XIV, són Desclot i Muntaner. I ningú dels dos diuen Muntaner ni anomena Larrac en la seva crònica, i Desclot l'anomena en un pàrraf, per a no dir pràcticament res. És dir, ja te n'has d'anar a cròniques de més de 200 anys després d'haver mort a Larrac, que estan molt distorsionades ja, el personatge ja està realment mitificat ahir. Per tant, tenim el llibre dels fets, crònica coetània, i després 2 o 3 o 4 documents de cancelleria, d'arxiu, en el qual es parla de Larrac. Per tant, es pot contar més coses de Larrac? Jo pense que no. Es pot contar d'una manera diferent, es pot interpretar aquesta informació que sabem de moltes maneres. Jo he fet
m'he fet ressò sobretot d'aquesta defensa de la seva terra, no? que em va semblar admirable quan ningú ho feia, no? I no sols de defensar la terra, sinó de defensar també a la gent que vivia així, no? I no deixar-la tirada com van fer altres en altres llocs, no? D'ací del País Valencià. Pues, això és el que més m'ha impressionat de l'Arrac, no? I bueno, sí que es pot contar altres coses. Jo de fet ara estic escrivint una novel·la de la que també parle de l'Arrac, però parle ja d'una manera, diguem, totalment fantasiosa, no? És una novel·la també històrica que, diguem, que les guerres aquestes de l'Arrac i Jaume I, la conquesta de la muntanya, diguem, és com està de teló de fons, i he dut un personatge femení que serà el que serà, que és justament la llegenda de la cantava. Ara vaig a novel·lar i aquest conte breu que volia fer al principi fa 5 anys, ara vaig a convertir-ho en una novel·la històrica, i com que conté una llegenda em dona peu a que siga tot més fantasiós. Diguem que en aquesta novel·la que he escrit ara, la de l'Arrac el Blau, no m'he permès cap llicència d'aquestes de fantasioses, he tractat que tot fora molt d'acord a la història. De fet, no he posat ni siquiera la història d'amor que es sol posar en les novel·les històriques per tal d'adornar i dur al lector en tensió i tal, i en aquesta sí que vaig a fer-ho. I això és un poc el que estic contant ara. No vaig a contar la vida de l'Arrac, però sí que vaig a contar facetes de l'Arrac que no he contat en esta, com pugui ser una faceta de relació íntima amb aquest personatge femení. És una relació totalment de ficció. O sigui, es pot contar més, sí, però em penso que ja clavant-se en els terrenys de la ficció. Pues és estrany perquè jo realment soc enginyer d'obres públiques i se suposa que els tècnics, que hem estudiat, que tenim estudis tècnics, no tenim aquesta sensibilitat suficient com per a escriure literatura. I home, no estic d'acord, crec que els que tenim estudis tècnics també tenim sensibilitat, i evidentment no soc el primer enginyer que escriu, n'hi ha moltíssims i molt bons, inclús poesia, inclús poetes. I bé, jo vaig començar, aquestes coses requereixen molt de temps, i quan no tens temps, perquè tens feina i tens coses que fer i estàs ocupat, no pots fer-les. Però sí que tenia una inquietud des de ben jove d'escriure una novel·leta, perquè era una cosa que m'apetia fer, que em cridrava, sempre m'ha agradat escriure. I quan vaig disposar d'aquest temps, que va ser l'any 2007, que em vaig quedar aturat uns mesos, va ser quan vaig escriure Llanto del Petirrojo, que va ser finalista del Premi Azorín en l'edició del 2009, i ja el dic, era una cosa que jo duia dintre de mi, que m'apetia vomitar-la fora perquè estava fent-me mal, i la vaig treure en forma de novel·la, va ser una escriptura terapèutica també, em va aprofitar com a teràpia, però sí que és el que t'he dit abans, no la vaig saber gaudir, la vaig patir prou, sobretot no en la fase d'escriptura, sinó en la de correcció. No hi havia manera de parar de corregir, és com aquest pintor que no sap parar el pinzell. No, escolta, això ja està bé, anem a deixar-ho estar, no li poses més pintura, no li poses més brillos, perquè segurament te'n passaràs i no sortirà efecte el que vols, no millorarà, començarà ja a empitjorar. I aquest punt de parar no el tenia jo molt clar en aquell temps, i és un poc el que em va fer replantejar-me si seguir escrivint o no. Però el fet d'haver estat nominat com finalista del Premi Azorín, que és un premi prestigiós, em va fer replantejar-me tot un poc, dir, escolta, resulta que no escriure tan mal quan he sigut finalista d'un premi d'estos. I bé, va ser quan vaig dir, vinga, va escriure una altra coseta, però més lleugera, i així ja el que ja t'he contat abans, de decidir escriure un conte que després va derivar en una novel·la històrica, i ara tornem al conte, però el conte ja no és un conte, ara és una altra novel·la històrica, però aquesta serà de ficció, ja durà tots els ingredients de la novel·la històrica d'avui en dia, actual, que estarà la història d'amor, estarà el malo de la pel·lícula, estarà la traïció, estarà la guerra, estarà les conspiracions, i això és un poc el que estic escrivint ara. Sempre donant-li aquesta vessant que a mi m'agrada, d'estar tot molt apegat a la terra,
donar-li aquest valor afegit, de dir, no és que tot això no va ocórrer en la Itàlia del segle XIV, és que això ha ocorregut així a la nostra terra, és nostre, succeeix en Benicadell, succeeix en la Mariola, succeeix en els nostres pobles, en el nostre territori. I això també m'aporta molt, perquè, clar, em fa documentar-me sobre la meva terra, em fa també viatjar molt, anar a veure tot, a pernoctar en els llocs, fer fotografies que m'encanta, i m'aporta moltíssim, aquest coneixement d'anar descobrint la teva terra que tens al costat, que creus que la coneixes, però de vegades quan comences a aprofundir et dones compte que realment la coneixies molt superficialment. Inclús ara que duc molt de temps recorregant-la i això, no para mai uno d'ixància per conèixer més coses, llocs que no has estat mai, ostres, m'han parlat d'una cova, aquesta cova que no he estat mai, no tinc que anar. I és interessant, aquesta faceta d'escriptor tal vegada sigui la que més m'agrada. Jo sempre dic que el que més m'agrada d'escriure és que t'obliga a viure. Viure per a escriure, o escriure per a viure, perquè realment m'agrada escriure des de l'experiència, posar-me per les mans les coses, i així després primer les vius i després també les contes un poc millor. Totes les iniciatives culturals sempre són poques, evidentment, pense que els autors, però pense que està fent-se també, molts autors ixen a presentar els seus llibres, esta vegada és una llibreria, altres vegades és una casa de cultura, en una biblioteca, en un col·lectiu, en una associació, en un centre excursionista, o vas a vendre-les a un mercat de la terra. És interessant que, sobretot els llibres estos que parlen de la nostra història, dels nostres personatges, dels nostres pobles, la literatura nostra, que els nostres autors tinguin la possibilitat d'explicar-los i d'ensenyar-los al públic per al que està fet. Per tant, aquestes iniciatives em semblen no sols interessants, sinó necessàries, i s'han de potenciar. Dijous, dia 7 d'abril, a les 8 de la vesprada, parlarem d'aquest llibre, però fonamentalment parlarem d'un personatge molt nostre, molt valencià, oblidat, un personatge que tots hem sentit parlar però que realment ningú coneix, com és el de Gira Larrac. Parlarem d'ell i contarem coses que la gent no sap d'ell, i a més també, com que parlar de Larrac sense fer esment al rei Jaume és complicat o impossible, també contarem coses del rei Jaume que ningú sap o que molt poca gent sap.